No es algo futurible. El independentismo pedía la amnistía y no la ha tenido. Ni amnistía ni nada de eso. No han tenido amnistía. No la habrá primero por convicción personal y política. Lo repito para que quede claro. Ni amnistía ni nada de eso. Algo que desde luego este gobierno no va a aceptar. Ni referéndum de autodeterminación ni amnistía. Y si hablamos de la autodeterminación y de la amnistía, pues evidentemente pues el recorrido es el que es. Mr. Sánchez, you cannot promise not to give an amnesty until 3 days before the elections and then you give it. You cannot be in power for 5 years saying that an amnesty is not constitutional and then you do it. A través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014. Una amnistia selectiva i en diferit no és el que vam signar i vam acordar. Mantenim la posició amb tots els riscos. Han insultat, amenaçat, perseguit i demonitzat el president Carles Puigdemont. Van dir que no es podia negociar amb ell. I avui el necessiten. Avui hi negocien, perquè els hem forçat. Ens van dir que no hi hauria amnistia. I avui tindrem amnistia, perquè els hem forçat. I ens diuen que no hi haurà independència. I avui tenim més clar que mai que de vostès és de qui menys depèn. Depèn del poble de Catalunya. Visca Catalunya lliure.